Bon dia, Notícies. Enceta avui una sèrie d'entrevistes a persones d'interès de l'àmbit valencià. Avui, per començar, ens acompanya el secretari general del Bloc i portaveu de Compromís a les Corts Valencianes, Enric Morera. Enric, benvingut i gràcies per atendre a Bon dia, Notícies. Moltes gràcies a vosaltres. Per començar, vivim en una situació política nova, la política valenciana, després del canvi de president. De veritat poden construir-se consensos a les Corts entre partits tan distanciats últimament? Bueno, distanciats per el PP, per la seva megalomania i el seu aïllament de la realitat, d'un president imputat que havia perdut el nord. Ara tenim un nou president, però el que cal veure és si tenim noves polítiques. I el que hem demanat des de Compromís són noves formes, formes democràtiques. Recuperar la democràcia per als ciutadans, en moltes coses. Per exemple, eleccions fraudulentes d'òrgans com el Consell Valencià de Cultura. O negar a l'oposició, a Compromís, la informació. Volem transparència. O utilitzar Radio Televisió Valenciana com un xiringuito privat. N'hi ha moltes coses que s'han de millorar democràticament per a que ens podem sentar a parlar. I jo li puc dir que Compromís té moltes propostes per a millorar la situació econòmica, social del nostre poble. A Compromís, el valencianisme polític s'ha unit a l'esquerra transformadora i a l'ecologisme. És un lligam per al futur? Hem unit. És una nova fórmula de fer política, és vertebrar un espai valencià de progrés i Compromís ha integrat molta gent i està integrant, el qual és positiu, perquè n'hi ha molts ciutadans que estem farts del sistema, de les velles polítiques per a tancar la presència institucional als liberals, conservadors liberals. Si estan han volgut controlar els noticiaris, les notícies de Radio Televisió Espanyola, és a dir, és un escàndol. Per tant, hi ha molts ciutadans que diuen ja està bé, ja estem farts de governants, els d'ací i els d'allà, i els incompetents, i des del valencianisme, tota aquella gent progressista i que vol anar més lluny i millorar les coses en benefici de tots, hem unit aquesta gran plataforma que és Compromís. Té futur i Compromís ha vingut per a quedar-se i potenciar-se. I si és així, es mantindran en coalició o formaran un únic partit? Està tot obert. Ens agrada molt la fórmula d'units en la diversitat, però hem de buscar fórmules que permetisquen la participació de base amb l'eficàcia. I en aquest sentit, la fórmula no està decidida. En aquests moments som una coalició de partits, però això ha d'anar evolucionant per a que tots els independents, que no independents de la política, sinó independents que no estan en cap partit, no estan en el Bloc, no estan en els Verds, no estan en altre partit, puguen participar en plenitud i en el mateix nivell que els membres que es formen, que són membres de partit. Això ho anem a fer junts i tenim fórmules per a que això sigui una realitat més aviat pronta. Els més optimistes diuen que Compromís hauria d'intentar ocupar l'espai del PSPB. Estan vostès d'acord? Jo crec que el PSPB ens l'haurien de tornar. El PSPB originari és el que en aquest moment representa Compromís, perquè el PSOE està ofrenant noves glòries a Madrid, en la financiació, en les infraestructures cares de peatge, en la falta de rodalies. El PSOE està plegat a Madrid i en aquest sentit jo crec que el PP i el PSOE practiquen les mateixes polítiques, grosso modo, i ahir n'hi ha un espai d'aquells progressistes que volen defendre l'estat de benestar, que volen canviar el model productiu, que volen recuperar la democràcia per als ciutadans i, per tant, en aquest espai de Compromís, fem una crida a tots aquells socialistes valencians que van confiar en Zapatero, però que Zapatero s'ha entregat a les polítiques de dreta pura i dura i centralistes. Per tant, fem una crida a aquests socialistes per a que en aquests moments facin confiança a Compromís. Ja que has citat el Partit Popular, quina relació haurien de tindre en el Partit Popular valencià, donada la preponderància electoral i sociològica que tenen? El Partit Popular no ha governat, és una màquina electoral, utilitzen el govern per als seus enxufats, 15.000 enxufats en l'administració pública valenciana, per a utilitzar Radio Televisió Valenciana al seu servici i, per tant, ens han portat al desastre. La nostra actitud és clara, denunciar al Partit Popular les seues polítiques que ens han portat a un nivell de paro superior al d'Espanya, un nivell de deute que s'ho han gastat en juerga, en sarao, més gran, un nivell de benestar inferior al d'Espanya. Ens han empobrit. Per tant, l'actitud de Compromís és que volem un canvi de veritat a les polítiques del Partit Popular, així i a Madrid. Però, clar, hem vist un PSOE que fa el mateix que el PP, i en aquest sentit la nostra actitud és respectuosa, però institucionalment treballar per a fer fora aquestes polítiques que tant de mal estan fent a la nostra societat. I què cal fer amb Radio Televisió Valenciana? El primer que ha de fer és tirar els enxufats del PP.
perquè Ràdio Televisió Valenciana mos costa molts diners i mos costa diners sempre que siga una inversió per a fer un servici públic, no un servici al PP. I Ràdio Televisió Valenciana ha de ser un motor de la indústria audiovisual valenciana que a última hora s'ha vist que és l'únic que funciona en televisió valenciana. Sèries com l'Alqueria Blanca o altres, de molta qualitat. Per tant, això hauria de ser Canal 9, però no una societat pública que paguem tots, que ens costa molts diners dels pressupostos de la Generalitat per a servir al PP o per a servir a telepredicadors d'intereconomia, fatxes redomats, que són portats així per el Partit Popular. Tot això s'ha de canviar. Enxufats fora i Ràdio Televisió Valenciana, servei públic, objectiu, dirigit per professionals, contracte programa i al servei de l'economia productiva valenciana, bàsicament el sector audiovisual. Estem en crisi, en què s'hauria de basar el model econòmic valencià i, més encara, en què poden ser bons els valencians en aquest món globalitzat? Afortunadament, els valencians són molt bons. Quan així ningú es portava, els valencians vam agarrar la maleteta i ocuparem els mercats del centre Europa de la taronja. Som un poble innovador, som un poble emprenedor, som un poble capaç, que no ens assusten els reptes. Per tant, jo tinc confiança que podem eixir d'esta crisi gràcies a les empreses i al treball de molta gent que està esperant l'oportunitat. Desgraciadament, al poble valencià no ens han acompanyat els governs. Els governs del PP o del PSOE han perjudicat l'economia productiva. I per tant, nosaltres, des de Compromís, el que diguem és que els poders públics han d'acompanyar als emprenedors per a que puguen generar riquesa, llocs de treball i una nova economia. Per on aniran els tirs? Aniran els tirs cap a la nova economia verda, l'economia sostenible, l'economia social, l'economia de les TIC, de l'alta tecnologia. Tot això és el que ens pot fer fort. I per això necessitem el concurs de la universitat. Hem fet al revés. El PP ho ha fiat tot a un model de cambrers i de rajola i ara estem pagant les conseqüències. I mentrestant, el senyor Zapatero des de Madrid afonant-nos, un dels motors d'Espanya, afonant-nos en un sistema de finançament injust, en poca inversió del govern central a casa nostra, etc. I això és el que ens ha fet en aquest moment perdre renta. Compromís se compromet a posar les bases d'ajudar als emprenedors per a impulsar un nou model productiu. I quan dic nou model productiu vol dir el següent, que no anem a poder competir amb els xinos, explotant els treballadors, precaritzant les condicions laborals dels treballadors. Ha de ser un model productiu que incorpore valor afegit, I+D, comercialització, tecnologia, logística, disseny, i per això estem preparats, tenim gent molt preparada, però necessitem apoyar tot això i no basar-ho en un model econòmic que ha fet aigües i que ara serà molt difícil eixir del pou. A Espanya existeix un debat sobre el model autonòmic. Quin és el posicionament del valencianisme? El valencianisme vol més autonomia i més Europa, perquè el que està clar és que qui s'ha gastat els diners que no teníem estirant més el braç que la màniga és el senyor Zapatero i els governs centrals. De tot el deute, per a que ho entenga la gent, si mos hem gastat 1.000 euros més dels que teníem, 1.000 euros vol dir 700.000 milions d'euros, però 1.000 euros, 900 se'ls ha gastat el govern central, és a dir, de 700.000 estem parlant d'uns 600.000 govern central, que sobren ministeris, sobra gasto superflu, sobra moltes coses que el senyor Zapatero ens ha portat a la ruïna. I un 100 euros, és a dir, al voltant de 100.000 milions d'euros, han gastat de més les comunitats autònomes o els ajuntaments. És a dir, que els gastadors són el govern central. I ahir tindrem que fer una reflexió que, evidentment, no se pot gastar més de lo que no tens, estabilitat pressupostària, perquè el que està fonant a l'economia és que tenim uns governs incompetents que no paguen els proveïdors en temps i forma, i això està danyant l'economia. Per tant, el valencianisme, més autonomia i més Europa. I apunto una idea. Més Europa per a què? Per a que pugui fer eurobonos, és a dir, deute públic europeu, per a que hi hagi un govern europeu de política econòmica. Si Espanya estiguera fora d'Europa seria un desastre i fora de l'euro estaríem pitjor que Camerún, perquè així tenim uns governants incompetents. I jo apunto una idea per eixir de la crisi. Per què no ens plantegem ja d'una vegada per totes fer un exèrcit europeu? Sabeu el dineral que ens gastem en el nacionalisme estatal en 27 exèrcits europeus? N'hi ha un embrió d'exèrcit europeu, caldria caminar cap a un exèrcit europeu i que se deixen de les banderetes nacionals. Si juguem la UEFA, si juguem la Champions, ara ens toca un exèrcit professional reduït, menys gasto,
europeu per a que pugui intervindre per a missions de pau en tot el món. Al novembre hi ha eleccions generals. Quines expectatives reals té Compromís? Molt bones. Els nostres números són molt bons, perquè ens sentim molt acompanyats per molts ciutadans que diuen ja estem farts, ja n'hi ha prou, això ho heu hagut d'arreglar. I també necessitem que aquesta veu ciutadana que diu que veuen com els polítics professionals ens han portat a aquesta situació de ruïna econòmica i que han modificat la Constitució per la porta de darrere sense tindre en compte els ciutadans, n'hi ha molta gent que s'està comprometent en Compromís. I en aquest sentit les nostres expectatives són bones. No ho puc amagar, són bones, però serà millor en la mesura de que la gent ens ajude i es comprometa, perquè nosaltres no tenim diners per aportar a la gent en un bocadillo a les places de bous, portant-les de pobles i tal, i enganyant-los per anar a les places de bous. Això no ho farem. Nosaltres farem una campanya de proximitat, parlant amb la gent, mirant la gent als ulls, escoltant a la gent i dient-los que podem situar 1, 2, 3 diputats a Madrid que treballaran com treballem cada dia els que tenim faena i estem en la política com a servici i no per a servir-nos d'ella. I de quina manera valoren la coalició amb ECO, la suma d'ECO a Compromís? És interessant que dins de Compromís vaig incorporant-se més gent. Les persones que participen en ECO tenen uns valors molt importants en els temes de sostenibilitat, de medi ambient, de més coses, però creiem que és important que Compromís continua creixent, continua sumant. I nosaltres volem tindre amics i relacions en tota Espanya per a que en altres llocs d'Espanya les idees i els valors que representa Compromís també siguin compartits i puguen cooperar amb aquella gent que té aquests mateixos valors. Per tant, estem contents d'aquesta nova incorporació a Compromís, en aquest espai valencià de progrés. Doncs moltes gràcies, Enric Morera, per haver-nos atès a Bon Dia Notícies. Gràcies. A vosaltres. I a tots vostès, gràcies també per estar ahí i fins la pròxima.